De vegades, en estar acabades, les obres municipals acaben tenint un ús diferent. Modificacions posteriors canvien radicalment el sentit amb el qual es fan. Això és el que ha passat a un carrer de Porreres, que ha passat de ser una zona de vianants a una de les vies principals del nucli. Aquest és el carrer de l'Hospital, al centre de Porreres. Fa uns anys es va empedrar i només hi circulaven els residents. Però d'ençà la gran remodelació circulatòria que s'hi va fer l'any passat, el carrer Hospital s'ha convertit en una de les vies principals per travessar el poble. Ara s'haurà d'aixecar tot l'empedrat del carrer i refer el lot vell nou. Amb el rut aquí passen molt de cotxes, i aquell empedrat és un empedrat molt fluix, molt senzill, i que ha cedit bastant. I la nostra idea de moment llevar la pedra aquesta perquè és bastant perillós. El veïnat del poble en mostren indignats. La vergonya del poble. Del poble i de tot quan venen a la vila, tot diuen el mateix. Basta veure-ho. Basta veure com està. Vull dir, crec que se va fer fora pensaron, això. I per una paraula, perquè està molt malament. Ja crec que l'haurien d'arreglar. Aquest dia s'hi faran algunes comprovacions i després s'aixecarà tot el carrer. Posteriorment, es decidirà quin tipus de paviment s'hi posa per poder aguantar el trànsit intens que ara hi circula. El Renault...